El primer pas que fem quan arribem és pujar la llet al tanc. A partir d'aquí es comença a escalfar i fem el procés de pasteuritzar. Es posa el clorur calci, s'afegeixen els ferments i per últim el quall. Quan veiem que la quallada està a punt, amb les lires tallem. El baixem a la batea i escorrem el xerigot. El xerigot és la part líquida del formatge, la que destriem. Tenim ja el formatge, passem a l'emmotllat. En posar-lo en els motllos aquests amb el drap, tapar-lo i una vegada tapat a premsa. El desemmotllem i els posem a la salera amb salmorra a salar. Es deixa eixugar una mica i entra a la cama d'oreig. Decidim ja si farem formatge madurat, si farem formatge tendre i el treballem com a tal. I una mica la nostra història, som pagesos de tota la vida. La casa que aquí darrere té 440 anys. Fa 20 anys que vam posar les primeres cabres. Vam començar amb 100 cabres, a dia d'avui hi ha 500 cabres aquí a l'explotació. Nosaltres sempre hem cregut que és molt important produir una bona llet i per fer uns bons productes el principal és tenir una bona llet. Llavors, si tu tens una bona llet, surten uns bons formatges i aquesta és la nostra filosofia. I a dia d'avui som la formatgeria referència amb llet de cabra ecològica a tot Catalunya. Sobretot que la nostra venda sigui també el màxim de pròxim. Considerem que tota la riquesa que crea aquell producte també es queda al nostre entorn. D'aquí una mica l'aposta a treballar amb bon preu, perquè ha cregut molt amb el producte de proximitat i ha fet que petits productors com nosaltres ens ho ha posat fàcil perquè també hi puguem ser-hi amb ell.